Quant costa una televisió pública com TV3? Els 4 canals de televisió de Catalunya costen 30 euros l'any per habitant. Dit d'una altra manera, cada dia et gastes 9 cèntims en la teva. Comparem-ho amb altres països semblants a Catalunya. A un belga, la televisió pública li costa el doble, i a un suís o un danès 4 vegades més. Podem comparar TV3 amb altres despeses públiques. Aquest any, l'estat espanyol ha comprat 100 avions de guerra. Amb 2 d'aquests avions es paga el que costa íntegrament els 4 canals de TV3. Si agafem el que l'estat es gasta per mantenir l'Església Catòlica, podem muntar 2 TV3 a cada comunitat autònoma. TV3 també ha patit les dramàtiques tisorades que han afectat la sanitat i l'educació. I en temps de retallades, TV3 se n'ha emportat una de les més grans del país. Les retallades en sanitat i educació han estat terribles, però les de TV3 en percentatge tripliquen les que s'han aplicat en conjunt als pressupostos de la Generalitat. La intenció del govern actual és continuar retallant. En els últims 3 anys, el pressupost de Televisió de Catalunya s'ha reduït un 35%.